Aquest que veuen és el moment en què Marisa Zaragoza renovava el seu mandat com a directora de la UPC de Vilanova. Ho feia acompanyada del rector de la universitat, Daniel Crespo, que ha destacat la implicació de Zaragoza durant els darrers 4 anys com a directora i ha valorat encara més la voluntat de voler seguir al capdavant d'aquesta institució. Zaragoza ha posat en valor la universitat que lidera, destacant el gran potencial de l'alumnat, la professionalitat de l'equip docent que l'acompanya i també els vincles que la UPC de Vilanova traça amb les empreses del territori. La directora de la Universitat Politècnica de Vilanova, que aquesta vegada renova el mandat per 6 anys més, ha destacat també els 125 anys que la UPC celebrarà d'aquí a 2 anys, oferint màsters i graus universitaris. Un de nou i que Zaragoza ha volgut també posar en valor per la integració urbanística amb l'entorn ferroviari en el que es troba és el grau en enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris, que s'estrenarà aquest any. També ha destacat el gran potencial del Laboratori d'Aplicacions Bioacústiques i també el Centre de Desenvolupament Tecnològic SART. He de dir que estic molt orgullosa de dirigir aquest campus. Les voltes que dona la vida. Fa uns quants anys, no fa falta dir quants, arribava en tren per primera vegada a l'estació de Vilanova, entrava per primer cop a aquesta casa, en rebia una persona que hem estimat molt, molt i molt i que ara ja no està amb nosaltres i que es diu com jo, Marisa, que m'està escoltant, allà on estigui. I fins avui, treball, formació, doctorat, recerca, grans amics i amigues, amor, fills, de tot hi ha hagut i continua havent-hi. Aquest dia que vaig baixar el tren, no podia imaginar que uns anyets després portaríem aquesta escola a la nostra estimada UPC, el primer grau, el tinc per ahir, el primer grau en enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris de tot l'Estat. Quan tu tens una persona com la Marisa, que ja ha sigut directora de l'escola, que ja sap tots els problemes que ha hagut de resoldre, totes les situacions en què s'hi ha trobat, sap que realment, bueno, evidentment les coses no tenen per què anar malament, però que haurà de continuar amb la mateixa dedicació, el mateix temps, el mateix esforç i la mateixa implicació. I per tant, jo agraeixo molt a les persones que donen el pas de presentar-se a la gestió per primera vegada, encara agraeixo més a les persones que sabent el que és, que diu, ja, jo ja sé el que hauré de posar, doncs tenen la generositat de tornar a presentar-se.